En aquesta tasca optativa número 6, el que heu de fer és crear, o podeu fer, és crear dintre del qüestionari un tipus de pregunta, que és la pregunta de respostes incrustades. Per fer-ho, teniu un exemple de codi a la tasca número 6. El que podeu fer és copiar aquest codi i enganxar-lo en el vostre curs. Cliqueu a Inici, cliqueu al vostre nom . Cliqueu aquí al costat on diu Arranjaments, Banc de Preguntes, per crear aquest nou tipus de pregunta, que es diu de respostes incrustades. Cliqueu a Crea una nova pregunta, li dieu que sigui aquest tipus de respostes incrustades o Close, simplement clicant aquí en el Radio Button, doneu Següent. Cliqueu el títol de la pregunta sobre l'INE i el text de la pregunta simplement enganxeu el codi que teniu aquí escrit. Llavors, per fer-ho simplement el que hem de fer, podríem decodificar per verificar la qüestió, podeu fer, però com aquest codi ja és correcte, doncs simplement el que heu de fer és tassar els canvis. Fixeu-vos que en aquest codi hi ha posat el tipus de pregunta, que aquesta és una resposta curta, aquesta és una resposta múltiple i aquesta és una numèrica. Sempre tenen la mateixa estructura, un número que correspon al número de pregunta, i dos punts davant, darrere i un igual. Llavors, en la resposta curta, si li donem un percentatge, ens dona la màxima puntuació, si és el 100%, i el 50% si ho fa, o la puntuació que nosaltres vulguem, si fa un altre tipus de resposta. Podem posar 150% o simplement només la resposta correcta, la del 100%. També podem posar uns comentaris després de d'aquest símbol d'almohadilla, en català no sé com es diu. Llavors, aquest OK d'aquí veieu que s'obre, vale? Perquè cadascuna de les respostes sempre posem en la resposta múltiple el nom de la resposta, després el comentari, perdoneu, no s'ha d'esborrar ni canviar cap coma. Després, l'altra resposta alternativa, amb aquest símbol de la virgulilla, que tampoc sé com es diu en català. I, simplement, d'aquesta manera, dient-li les respostes, automàticament ho interpreta en Moodle i ho corregeix sense que vosaltres ho hagueu de fer. Com el codi és correcte, si no el decodificaríem, si no fos correcte, deixem els canvis i ja el tenim en el banc de preguntes. Veieu? Amb les tres anteriors que vam fer. Ara que ja la tinc en el banc de preguntes, clico al meu curs, vaig al qüestionari que tinc sobre l'INE i l'edito, aquí l'actualitzo, sobre el llapis, clicat sobre el llapis, actualitza i l'està treballant. Li dic a baix de tot deixa i visualitza perquè surtin el banc de preguntes dintre d'aquest qüestionari i pugui editar-les. Recordeu que teníeu tres tipus de preguntes i ara el que farem serà editar-lo
De forma que afegirem una nova pregunta, que serà aquesta, sobre l'inné, recordo que es deia, i hauria de poder-la afegir al qüestionari. Aquí afegeix el qüestionari, de moment no ens ho deixa, cliquem un altre cop. Anem a veure què passa. El que passa és que no ens deixa afegir el qüestionari perquè aquest qüestionari ja ha sigut respost. El que hem de fer és crear un nou qüestionari. Veieu que afegeix el qüestionari no està activat. Ni quan selecciono no ens deixa actualitzar ni afegir res al qüestionari. Llavors, el que farem serà crear un nou qüestionari, vale? Anem al curs. Afegeixo un qüestionari. El titularem de la mateixa manera, qüestionari sobre l'inné, respon 4 preguntes sobre l'inné, deixa els canvis i visualitza. I el que faré en aquesta equació és afegir les preguntes de forma aleatòria. És a dir, que surtin a cada alumne de forma diferent. Ha afegit les preguntes de forma aleatòria i ha afegit els 4 tipus de pregunta. A cadascun li deixem per defecte la qualificació que tenen, vale? I desem el qüestionari. Bueno, hem fet una que ha sortit les 4 i li donem una puntuació de, en aquest cas, aquesta li donarem 2 punts d'S. Ara afegeix una altra pregunta de forma aleatòria. I li dono també, en aquesta ocasió, 3 punts, perquè sumin 10. De fet, si ho deixo per defecte i li dono la mateixa importància, un punt, un punt, ell el que farà és donar-me també la nota en base 10. I així li dono el mateix pes a totes les preguntes. Deixo el qüestionari, ara que estan les 4 preguntes de forma aleatòria. Faig deixar. El visualitzo. Per veure que efectivament estan 4 preguntes, sí que són 4 preguntes que surten de forma aleatòria. El servidor va una miqueta lent. I després el que faré després de previsualitzar-la, veieu que
Previsualitza bé que surten les quatre tipus de preguntes. Aniré, sortiré i ho veuré com a alumne. Entro com a estudiant 5, per exemple. Recordeu que tots els estudiants tenen la mateixa contrasenya. Entro com a estudiant, entro al meu curs, i miro el meu qüestionari, que en aquest cas és el segon qüestionari. Clico sobre ell, podria haver canviat-li el nom, quatre qüestions, contesta el qüestionari ara. Quan va viure Ligné? Bon, anem a contestar bé, al segle XVIII. El gran naturalista, ara contestaré parcialment bé. Carl va néixer a Suècia l'any 1779. Vaig enviant les respostes, les puc enviar totes també al final. Aquesta és correcta. Aquesta l'està enviant. Veieu que surt un tic d'un color groc intermedi perquè no dono la puntuació màxima i es dona la retracció, no s'escriu en C. Aquí la retracció és OK. I aquí, en principi no hem posat cap retracció. Vale? També podem escriure les respostes si pensaven que creien els animals mítics. Posem que és veritat. Es diu molt bé, que és la retroacció que vam posar. Li diem que això correspon al gat, que això correspon al gos, que és incorrecte perquè correspon al llop, això correspon a l'home i això correspon al llop. Hi ha dos que estan malament intercanviats, el gos i el llop. I ara veurem que ho corregeix. Parcialment correcte. I diem següent. Envia i acaba. Es donen les puntuacions. Això ho dona en base 1, però nota final, en principi l'hauria de calcular en base 10. Veieu que és un 7,5 sobre 10. Vale? Ens diu quan hem començat, quan hem acabat, el temps que hem trigat, la puntuació que hem tret, 3 sobre 4, que és un 7,5, les correctes, puntuació bruta, els comentaris de les incorrectes, com ho hem fet, els correctes i els incorrectes, el que el gos i el llop, tot el que hem fet, no? Llavors, ara si surto i entro com a professor, podré veure que l'estudiant 5 ha fet un intent d'aquesta tasca. Entro com a professor. I miro en el meu curs la tasca. Clico sobre el meu curs, aquesta vegada com a professor. Vaig a aquest qüestionari, que és el que tenia les quatre qüestions, l'anterior en té tres. Veig que hi ha un intent, clico sobre l'intent. Veig que ha sigut l'estudiant fictici número 5. Quan ha entrat, quan ha sortit, quina nota ha tret. Vale.
podem analitzar, podem veure doncs la qualificació final que ha tret i, molt interessant, puc baixar tots els intents que s'han produït i baixar-lo a les dades com una fulla de càlcul d'Excel, un document d'OpenOffice, com un document XML o com un document CSV, com ens agradi. Per exemple, si volem en OpenOffice, clicaríem aquí i tindríem, en aquest cas, totes les dades que podríem obrir-les. En aquest cas, tinc jo amb LibreOffice. Ara l'està obrint. I ara s'obriria amb les dades de les diferents preguntes i les qualificacions del nom estudiant fictici 5. I en calcularia les mitjanes també de totes les preguntes. Vale? I es pot treballar amb Excel, pues, amb Excel o en aquest cas amb OpenOffice amb total facilitat. Això és tot.